Bom dia, 30 de novembro de 2013. Eu me arrebato a San Andreu, aquí en Castell de Sí, Viteu. Pensaba que me había perdido y... No, ya no me desfullé. Bon dia. Abre la façana, té el cementiri aquí al costat, és una església molt gran, no podem enfocar gaire de lluny. Església parroquial de Sant Andrés de Castellcí. Aquí tenim la porta i el campanar. I el cementiri, gran, eh? I un helicòpter que es veu molt poquet, del rang. I vaig espavilar perquè se m'està tapant molt el cel i no sé per què em dona que se'm posarà... Uita, uita, que guapo. Uita, uita. Hòstia, llàstima que se m'hagi espatllat, perquè he començat amb un dia molt maco. Té aquí un parc amb una creu. Que maca. Amb una inscripció. Veieu? I aquesta pedra. No ens manqui valentia per estimar la pàtria. Déu ha creat els pobles. Miquel Castany i Saniol. El 60. I aquí hi ha una creu. Ja baixarem per aquí. Cuida. 1940. Esta missió. I aquí està. Cuida. Hòstia, que guai. Que bé. Sí. Li donarem la volteta perquè val la pena. Hòstia, llàstima que la cara no la puc fer. Perquè de veritat que fa goig, eh? Ja, si podem baixar per aquí, evita, sí. Deixar la banda darrere. Que gran, pensava que era més petita. Aquesta sí que la deuen fer servir perquè està molt ben conservada. Però... Com té ben bé el cementiri pagat, enganxat aquí davant, no li puc fer de la façana. Que de veritat, que també val la pena. Encara que sigui així una mica de costat. Una ruïta, guapa. Una altra.